ens van explicar que l'1 més 1 és 2 i després del 2 ve el 3 i així per endavant. El que no ens van explicar és que en aquesta diversitat, en aquesta singularitat, hi ha implícita la unitat. I la unitat no és 1 ni és 2, és el 0, el cercle. El 25 de juny, el dissabte 25 de juny, de 10 a 20 de la tarda, et convido al laboratori de biodança per experimentar la unió sagrada de femení i masculí. T'atreveixes?